Les tropes se situen en el camp de batalla, a la vora del riu Ebre. Compagnie! Comencen els trets, i amb ells el setge de la ciutat de Tortosa. Els regiments austriacistes fan recular les tropes borbòniques i acorden una treva temporal. Les forces borbòniques es retiren del camp de batalla, de moment. Es reprèn la batalla. Aquesta vegada, les tropes austriacistes se situen a les avançades per defensar la posició.
els borbònics retallen terreny. Les tropes defensores es preparen per l'atac de l'enemic. Austriacistes i aliats mantenen la posició i fan recular l'enemic, però aquest no és el final del setge. Ara sí, comença la batalla decisiva.
l'hora de l'últim assalt. Els austriacistes defensaran fins al final la ciutat de Tortosa. Els borbònics han superat en forces i número. La ciutat cau en mans de l'enemic. S'assigna la capitulació de la ciutat de Tortosa, que permetrà una retirada digna a les tropes austriacistes. Pedimos el respeto a la población de Tortosa, a sus bienes. También pedimos el respeto a nuestros soldados heridos. Si quieren y están de acuerdo, exponer la firma del tratado y el respeto a las clàusules. I fins aquí aquest resum del setge de Tortosa. Si us ha agradat el vídeo, no oblideu posar un m'agrada i deixar-nos algun comentari.